El 30 de juny no seguiré com a entrenador del Barça. És una decisió que hem estat parlant ara amb el president, amb Rafa Juste, amb Alejandro Echeverría, amb Deco i amb part de l'Staff. Crec que la situació eh, eh, mereix un canvi de rumb i com a culer no puc permetre aquesta, aquesta situació. Crec que ha arribat al punt de denunciar-ho públicament, així ho tenia decidit ja fa, ja fa uns dies. Crec que el club necessita un canvi de dinàmica i sobretot com a culer, pensant en el club, en el bé dels, dels jugadors també, pensant en ells, crec que també s'alliberaran, estaran més tranquils. Pues ya lo han escuchado. Es la noticia que se producía esta pasada noche en Montjuic. Xavi deja el Barça final de temporada. Lo ha anunciado tras un decepcionante partido ante el Villarreal y una desastrosa semana en la que se han quedado fuera de la lucha por la Liga y de la Copa. Los culés han dejado escapar los tres puntos en los últimos minutos, 3-5 ante el Villarreal.